Hola, avui vinc a compartir amb tu un verset que trobem a l'Evangeli de Mateu, capítol 6, verset 11. I diu així la paraula de Déu. Dona'ns avui el nostre pa de cada dia. La taula està servida, tota, completament i cada dia. A l'Antic Testament el manà esperava els jueus perquè recollissin tot el que necessitaven per aquell dia en concret. Del menjar que es fa malbé, Déu se n'encarrega, sigui per l'Església, per un germà o una germana, o per coses encara més meravelloses. Avui, un nou dia, el manà espiritual, el pa de vida, és a la teva disposició amb milers de versions, milers de mides i colors, i fins i tot el teu palmell de la mà. De cap manera anem al món sense estar abans sota la cobertura de l'Esperit Sant. Fer-ho seria com anar a buscar aigua al pou sense recipient per recollir-la. L'avivament, el foc, tot allò inesperat, la gent de canvi, comença per tu i per mi. A la nostra relació íntima i personal amb el Déu que tot ho veu i tot ho coneix, hem de demanar i se'ns donarà. Demanar per tots aquells que tenen gana i no saben on buscar el menjar, per a tots aquells que estan desnutrits espiritualment, com estàvem nosaltres temps enrere. Per la seva misericòrdia, ara tenim la promesa completa a la seva paraula. Avui, quan decideixis saber com està el món, abans de res, mira i llegeix la Bíblia. I així després, un cop hagis rebut la teva porció de manà diària, surt al carrer, al món, relaciona't. Quan el teu dia hagi començat, veuràs i experimentaràs que la seva paraula és el noticiari més actualitzat que hi ha. Tenim la taula servida per menjar i tenim la taula servida per compartir. Sempre hi ha lloc per una cadira més. I tu avui, de què t'alimentes? Que tinguis un dia molt beneït.